I després una universitat valenciana, així per exemple la facultat de Dret on estem ara mateix, de cada 10 classes més o menys 2 són en valencià. Aproximadament el 20% de les classes són en valencià. Què passa? Ja n'hi ha una desigualtat que els números simplement ja... I això està decretat aixina o és que... No, això no està decretat aixina, clar. Això és perquè cada facultat agarra els plans d'estudis de cada facultat concret i se suposa que per l'oferta i demanda, o sigui, per la demanda de grups en València se suposa que fa l'oferta. Però és mentira, perquè la demanda a la Universitat de València mateix se situa sobre un 35% i ja només un 20%. Però és que encara que fos un 35% nosaltres sempre tenim que aspirar a més. Si la Universitat de València realment vol promoure el valencià, com fica en els estatuts de la Universitat de València, hauria de ser com a mínim les mateixes classes de valencià i castellà. També es pot incloure l'anglès perfectament sense cap tipus de problema. I també va un poc en llibertat de càtedra, un poc? Els professors... Sí, en el tema de llibertat de càtedra va en els grups únics, ara en tot el tema del Pla Bolonya, en els grups únics, agarren els professors i diuen que poden donar la classe en l'idioma que sigui. Què passa? Que en el 99% dels casos és en castellà, perquè sí, perquè és així, ara no volem promocionar el valencià. Què passa? Que de cada 4 assignatures, una com a mínim té que estar en valencià, en els cursos d'únic. L'altre dia estava fent així mateix una xerrada i això vaig comentar que una de les nostres propostes és que no siga un 25%, sinó que siga un 50% com a mínim. De València s'estaven fent la proposta i ens van dir, ui, com que 25%? Perquè no ho sabíem, perquè clar, tenien un grup i tot era en castellà. Llavors, clar, de cada 4 assignatures, una com a mínim té que estar en valencià, que tampoc se complís. En els grups jo, per exemple, he estudiat en dret i cal dir que sí que m'han donat totes les classes en valencià, però després vas a la biblioteca, tots els manuals en castellà. Manuals recomanats, tots en castellà. Pàgines web, tot en castellà. PowerPoints, tot en castellà. Això també fa, això també és desprestigiar la llengua. I després també, per tema de valenciana, no només de la llengua, sinó també en temes culturals, en temes històrics, en temes jurídics, en temes de qualsevol matèria de les facultats, la Universitat de València hauria de posicionar més. Per exemple, tenim l'exemple del Cabanyal, de tot el que va passar, en el qual des de diferents associacions se va dir al rectorat que es posicionara i no va voler posicionar-se dient que hi havia un patrimoni històric-artístic i no només en aquest tema, l'Estatut d'Autonomia Valencià, que està en el Tribunal Suprem per anticonstitucional o Tribunal Constitucional, la Universitat de València, la Facultat de Dret, l'apartat de Dret Constitucional o Dret Foral, el que siga, hauria de posicionar-se i la Universitat de València pensa això. I una última pregunta. Va molt diferent, o sigui, cada facultat és prou diferent el tema del valencià i lingüístic. Per exemple, en filologia, per exemple, nosaltres periodisme, que tenim un únic grup, l'any passat sí que era totes en castellà i una en valencià, perquè cada trimestre. Este any és, per exemple, al revés. Per exemple, la meva germana, que estudia biologia, tenen un grup en valencià. O sigui, creus que difereix molt també, depèn de grups o no? Sí, o fan cada facultat és un poc... Com comentàvem, com depèn de l'escàs de cada facultat, la distribució de percentatges, per exemple, la facultat de psicologia, que no tinc res en contra de psicòlegs, la facultat de psicologia, per exemple, és les que menys classes en valencià se donen. Ja no perquè directament no oferten tant, sinó perquè allí sí que no dona ningú en valencià. L'any passat tenia una optativa que me vaig agafar allí i res, la professora del primer dia de classe. La passada d'estar classe en castellano perquè no se veia, tota la gent callada i ja està. Què passa? La facultat de dret sí que sol respectar prou, encara que les materials no siguen, i també sí que és de les que va per facultats perquè se elegís per facultat. Això és el problema.